Carmen Vidal és directora i productora de televisió a Nova York, Yolanda Guas, professora d'Història de l'Art a la Universitat de Granada. La unió dels seus talents ha donat com a resultat Retrats, 52 minuts de documental per conèixer la vida de 8 balears exiliats a Mèxic. Doncs ja se'n va anar a l'exili. Gent que tenien feines com a botiguers, com a empresaris, i gent que van tenir un rol més destacat dins de la societat mexicana, com va ser en Emili García Riera i en Àngel Palarmbic, mostrar unes diferents perspectives i com un mosaic de veus. Les xifres parlen d'entre 20.000 i 30.000 espanyols exiliats a Mèxic. Va ser el país després de França que més en va acollir. Enguany es compleixen 80 anys de l'aniversari del final de la Guerra Civil i de l'inici de l'exili. Un bon moment, segons les autores de Retrats, per la reflexió. Segueix havent refugiats de guerra. Crec que en el cas espanyol hem de fer memòria històrica i reconèixer i veure que un moment donat, no fa tant, molts d'espanyols varen ser acollits en el cas de Mèxic en les millors condicions que poden ser acollits, que és donar la nacionalitat. Històries de ciutadans balears que fins ara no s'havien explicat.